em dic Alina Ribes i he estudiat la carrera professional d'Educació Social i després la carrera de Treball Social. Buscar feina no és fàcil, més per una persona amb discapacitat, i llavors vaig buscar en pàgines web i formes que jo havia conegut. La Federació Com, quan vaig posar en contacte amb ells, i llavors em van explicar i em van ensenyar com fer un currículum més especialitzat per una entrevista. I llavors em van ensenyar tot el procés i com es feia per ensenyar quines competències pots dir, no pots dir, o per treballar una mica. Però la forma en què vaig aconseguir-lo va ser que un professor de la universitat em va oferir si volia anar a una exposició d'un centre. Doncs aquell mateix centre em va dir si jo volia escriure un article d'aquella exposició. I jo em vaig animar i vaig dir per què no. Arrel d'aquest article i on estic jo treballant ara, van llegir l'article i els va interessar i em van dir si volia fer un article per ells. Van publicar el meu article i em van dir si volia fer unes pràctiques amb ells. Vaig fer les pràctiques i ara farà poc, bueno, un any i pico, em van dir vols treballar amb nosaltres i vaig dir que sí, que jo encantada. Durant la carrera he pogut desenvolupar unes competències concretes que, encara no ho sembli, després de la feina ha ajudat molt, com per exemple el tema del treball en equip, després el tema de saber escoltar, l'escolta activa, les ganes de participar. Quan fas treballs o t'animen aquí, les ganes de participar les has de portar a casa. I després també el tema de valorar els aprenentatges i els treballs que realitzes aquí a la facultat. Potser vas dient, és que aquests treballs potser no em serviran, de què em serviran, o els aprenentatges que vas... No, a la llarga serveixen i tenen molta utilitat. Un dels consells que dono, valorar que tu tens capacitats. Sabem que les persones amb discapacitat tenim una discapacitat, sí, ho sabem, però hem de saber valorar-nos i també que ells valorin que nosaltres tenim moltes més capacitats que no pas la nostra discapacitat. I després també no deixar passar cap oportunitat que se'ns presenti, ja que encara que potser trobem una feina que en aquell moment no sigui la que és el nostre ideal, ens servirà per adquirir aprenentatges, experiències i per aprendre a com gestionar-te per més endavant.